S'ha portat bé. Com un àngel. Ja deu tenir gana. L'has canviat? Fa 10 minuts. Què et sembla? Estàs guapíssima. M'agrada quan et poses carinyosa. És que estic contenta. Tinc una bona notícia. Ens ha tocat la 6:49. No tan bona, gairebé. Doncs què? M'han donat feina a la perruqueria. A la perruqueria? Sí. De què? De la massatgista? Però si tu ets fisioterapeuta? No, serà temporal, fins que trobi una consulta. I a més puc començar demà mateix. I què farem amb el nen tantes hores? Jo aquí al bar no el puc tenir sempre. Amb la Montse hem pactat un horari flexible. Depenent de les hores que em demanin. I després tenim a la Mercè, que ens ajuda. No ho sé. Hosti, em sap greu que acabis treballant en una perruqueria de barri. Serà temporal, fins que estalviem una mica. Després tot tornarà a ser com abans. Perdoni,